Ara acaba de sortir de la foneria la medalla, és a dir, que moltes imperfeccions, està fent aquesta medalla, s'ha d'acabar bé. El revers també es veu molt poc contrastat, i per tant, jo ara el que haig de fer és, a través de les meves moles o a través de les llimes i del paper de vidre, haig de polir-la, d'anar purlint, ja, i això ho haig de fer a tota la medalla. Això haig d'anar polint tota la medalla. La peça de la terra ve molt bruta. I llavors el que haig de fer és, a través d'una sèrie d'eines i de, per exemple, aquesta esponja d'alumini, és qüestió d'anar-ho fregant, anar fregant-ho tot, polint-ho tot, amb paper de vidre, als certs llocs que estan una mica aspres de la terra, donar-li aquesta vistositat, i això és qüestió amb les llimes, amb les llimes treure-li el petit gra, donar-li més brillantor a les cames, i això li dona un altre aspecte a la medalla, li dona un altre aspecte. I aquí ja tenim la medalla ja polida, és a dir, des de la part superior, i les parts més sortides i les parts més enfuses tenen ja una altra qualitat. Aquesta, la medalla, ja està polida, està a punt de patinar-la. L'altre procés no és altra cosa sinó utilitzar sulfuro de potassi, en el que a través de calentar les peces, i ara agafo el sulfuro potàssic, no? I s'ennegreixen totes. Perquè després, amb el fregall d'alumini, podem donar els blancs. Donarem els blancs i donarem la qualitat aquesta de la medalla que té. Es va embosquint. Seguidament, s'acalenten i se li dona cera, una cera en la qual el que el fa és créixer el brillo i els contrastos de la medalla. La dona cera, ara crema una mica, però bé, una mica, dona cera, s'espera que es refredi i s'assequi la cera. Un cop l'enfregada, l'empatinada, ja la tenim tota conforme que la peça ja està a punt, llavors la col·loquem dintre de la capsa, dintre de la capsa, i aquest és el resultat d'una peça que ha tingut un procés bastant llarg, però sí, el resultat sempre és agraït.